Què tal, Sanes, Dani, aquí, bé, no? Va, som-hi quarts, va. Carinyo, que és una torre, nois, a donar carinyo. Està molt maca aquesta torre. Aquesta entrada, nosaltres, amb carinyo, va. Entrada amb carinyo, ara, bé. Vinga, entrada, no parem. Vinga, més calma, 15 segons, si podem. Ara, blau. Anem-hi, va. Està preciosa aquesta torre, nois. Tranquil·litat. Vinga, blau, 3 passets aquí. Poc a poc, blau. Poc a poc, va.